Senyor secretari, podem iniciar la sessió. El primer punto es la aprobación del acta de la sesión anterior. Algun comentari a l'acta? Bueno, en principi ni Diego, ni Ferran, ni Pili poden votar aquest acte perquè no figuren en l'acte. Home, ja, però els que no puguen votar no votaran. És l'acte d'on van triar-se les taules electorals, les meses electorals. Home, consta així Francisco Ramon Amplelat, José María Llopis Montal i Ana Peris Montal, i no estan en la reunió ni Ferran, ni Diego, ni Pili. Acte de paz. Molt bé, algun comentari a l'acte? No. Molt bé, doncs ara... Sí. Bueno, ara per continuar l'ordre del dia vaig a proposar el canvi del punt 10 al punt primer perquè... Perdó, al punt segon, perquè Noelia no estava molt bé, gràcies per haver vengut i perquè requereix un vot qualificat i per si arribara a trobar-se mal i se'n volguera anar, per lo menos que poguera votar els punts que tenen importància. Per tant, passarem a l'aprovació, si es procedent, de l'elecció de jutge de pau, titular i substitut. La propuesta es la siguiente. En primer lugar, designar y elevar propuesta de nombramiento al Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana para los cargos de juez de paz titular y juez de paz sustituto en las personas de doña Natividad Collado Ortiz, con DNI 735284993T, y doña Carmen Delgado Cataluña, con DNI 737234996D, respectivamente. En segundo lugar, dar traslado a este acuerdo a las designadas y al juzgado de primera instancia de instrucción de Moncada para su elevación en la Sala de Gobierno del Tribunal Superior de Justicia, de acuerdo con lo establecido en el artículo 7 del Reglamento 3/1995 de 7 de junio de los jueces de paz. Alguna intervenció? Passem a votació? Sí, a nosaltres ja ho comentàrem en la comissió informativa que ens hauria agradat que s'haguera fet un pleno com en altres ocasions per donar opció. Ja sabem que s'ha publicat en el boletí, però també sabem que el boletí no el llis. Que se farà un bàndol, volíem dir, que s'haguera fet un bàndol. Simplement consta això, que ens hauria agradat que s'haguera fet un bàndol i que la gent s'haguera pogut presentar el que haguera volgut. Molt bé. Passem a votació. A favor. Abstenció. A favor. Se aprueba pues por mayoría absoluta. Ahora seguimos. Sí. El siguiente punto es la aprobación, si procede, del presupuesto general para el ejercicio 2014. La propuesta es, en primer lugar, aprobar inicialmente el presupuesto general para el ejercicio 2014, fijando los gastos y los ingresos en las cifras que por capítulos se expresan seguidamente. En cuanto a el Ayuntamiento de Vinalesa, la cantidad de 1.926.618,13, el Patronato 484.444 y el total consolidado 2.068.238,13. En segundo lugar, igualmente, aprobar las bases de ejecución del presupuesto general, la relación de puestos de trabajo y la plantilla de personal. En tercer lugar, exponer al público el presupuesto general inicialmente aprobado en el tablón de anuncios en el Boletín Oficial de la provincia por el plazo de 15 días hábiles a contar desde el siguiente al de la publicación en este, poniendo a disposición del público la correspondiente documentación, durante cuyo plazo los interesados podrán examinarlo y presentar reclamaciones ante el Pleno.
Cuarto, considerar definitivamente aprobado el presupuesto general si durante el citado periodo no se hubiesen presentado reclamaciones. Intervencions? Sí. Nosaltres volem presentar una esmena al pressupost. La llisc o com? Bé, sí, llegis-la i parlarem. I parlem. Sí. La proposta que fem és reduir l'aplicació pressupostària de festes populars en el seu apartat de despeses diverses, que enguany està destinat en 71.000 euros, reduir-ho en 2.000 euros i incorporar-los a la partida d'ajudes a persones amb escassa capacitat econòmica per fer front al pagament de l'IBI, que enguany està destinat en 4.000 euros, el que proposen és incrementar en 2.000 perquè siguin 6.000 euros. Bueno, no, jo t'explico per què hem pressupostat 4.000 i no 6.000 com l'any passat. Com sap, l'any passat pressupostàrem, perquè vàrem presentar una esmena que després vàrem consensuar d'alguna forma, i vàrem pressupostar 6.000 euros. Dels 6.000 euros en gastarem 1.500. Després inclús n'hi hagué un pleno en què preguntàreu si aquests 4.500 que s'havien quedat se podien incorporar i tal, cosa que no se pogué fer. Entonces, pensant en que, bueno, si l'any passat se'n gastaven 1.500, doncs aquest any, encara que ha baixat la base de l'impost, doncs pensant que en 4.000 podria estar coberta la partida. Què podem fer? Podem fer dues coses. Una, la que farem l'any passat, és a dir, traure 2.000 euros d'ahir i tal. Una altra cosa que podem fer és aprovar-ho tal com està, els 4.000 euros eixos, que conste la proposta vostra en l'acte del pleno, i si l'ordenança té que ser la mateixa, treure-la ja perquè la gent pugui acollir-se, i tindre el compromís de que si sobrepassa la quantitat de 4.000 euros, suplementar-ho fins als 6.000, per no tindre que fer ninguna modificació, per no tindre que tornar a fer informes al secretari, per no tindre que fer ninguna història d'aixes, si vos pareix bé. És dir, la proposta és eixa, la proposta no hem ficat 6.000 perquè al final l'any passat se queden en 4.500 euros que no es pogueren utilitzar, ni per la partida que es llevaren, perquè després d'aquella partida no se podia modificar, ni per la partida que els havien destinat. Què pot passar? Que potser aquest any, a l'haver baixat la base, haver més gent, inclús haver més temps i gent que ja ho coneix, s'acollisca més gent i que no en tinguem prou, bueno, agarrarem i farem 2.000 euros de la vinculació i els ficaríem ahir fins als 6.000, si us pareix bé. Si està el compromís de si s'arriba als 4.000 incorporar 2.000, no us pareix bé? No fem així, no? Sí. Incorporarem la proposta a l'acte, Se retiraria l'esmena, la incorporaríem i agarraríem el compromís de que si se passa de 4.000 fins a 6.000 gastaríem el... Alguna qüestió més? No. Alguna qüestió? 920.160.08 l'assistència mèdico-farmacèutica d'ESLAS, a què es refereix? L'assistència mèdico-farmacèutica pues seran les ajudes a les persones majors. No, a d'ESLAS, A d'ESLAS, pues a dos funcionaris que n'hi ha, sí, que no s'acolliren al règim de la Seguretat Social en el seu temps, això farà 20 anys, una cosa així. No? I entonces són els dos únics funcionaris de l'Ajuntament que queden que estan acollits a aquest règim. La resta que n'hi ha estan tots acollits al règim general. És que... Hicieron por adoptar un acuerdo y decidir seguir prestando la asistencia a través de una entidad privada, que en este caso es ADESLAS. Y aquí se adoptó ese acuerdo, entonces hay todavía dos funcionarios, que son creo los que quedan, que están por ahí, y se les paga pues parte de, se paga la asistencia y luego también tienen algunas prestaciones más por el seguro privado. Alguna qüestió més? Vale, doncs passem a votació. A favor. En contra. A favor. Se aprueba pues por mayoría absoluta.
El siguiente punto es la aprobación, si procede, de la modificación de la ordenanza reguladora de la... El siguiente punto es la aprobación, si procede, de la modificación de la ordenanza reguladora de la tasa por la prestación de servicios o realización de actividades de piscina municipal. La propuesta es, en primer lugar, hacer uso de la facultad impositiva. Carlos, apaga el micro que xiula. És que m'han tocat. Es que no sé por qué. És que si no després no se sent el que se diu, ni en el que se grava tampoc. Ara xiula? Ai, No, tu no l'apagues, perquè no. ya. Vale. Això no és poc. Vale. La propuesta es, en primer lugar, hacer uso de la facultad impositiva y de ordenación de sus tributos que las entidades locales confieren en los artículos 15, 16 y 17 en relación con el 57 del Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de mayo, por el que se aprueba el texto refundido de la Ley Reguladora de las Haciendas Locales e imponer y establecer las siguientes tasas y modificaciones de la Ordenanza Reguladora de la Tasa por la prestación de servicios o realización de actividades de piscina municipal. Se modifica el artículo 6 de la ordenanza en los términos que se recogen en la propuesta en cuanto a precios. En segundo lugar, el presente acuerdo tiene carácter provisional y en el supuesto de no presentarse reclamaciones se entenderá definitivamente aprobado, así como las correspondientes tarifas. Y en tercer lugar, exponer al público la presente modificación en el tablón de anuncios y en el boletín oficial de la provincia durante un periodo de 30 días a los efectos de que puedan presentarse las reclamaciones oportunas, advirtiendo que en el caso de que no existan reclamaciones se entenderá definitivamente aprobada y que contra la misma podrá interponerse recurso contencioso administrativo. Alguna intervenció? Nosaltres anem a votar a favor perquè és una cosa que està aprovada ja pel Pla d'Ajust i també pensem que tampoc estem parlant d'uns preus que siguin molt elevats. Entonces, i com totes les activitats són deficitàries, pues votarem a favor d'esta i de la resta de taxes. Alguna intervenció? No, això crec que ja ho comentarem una altra vegada, és dir, això va ser fruit del pla aquell que s'ha aprovat i tota la història aquesta. Les pujades, les activitats culturals tenien una pujada lineal i les deportives també. Molt bé, doncs passem a votació. A favor. A favor. A favor. Se aprueba pues por mayoría absoluta. El siguiente punto es la aprobación, si procede, de la modificación de la ordenanza reguladora de la tasa por la prestación de servicios o realización de actividades de gimnasio municipal y actividades deportivas. La propuesta es igual que en el caso anterior, aprobar la modificación de la tasa por las actividades de gimnasio municipal y actividades deportivas, modificando el artículo 6 de la ordenanza. En segundo lugar, el presente acuerdo tiene carácter provisional y en el supuesto de que no se presente reclamación se entenderá definitivamente aprobado. Y en tercer lugar, exponer al público la modificación en el tablón de anuncios y en el boletín oficial de la provincia durante un plazo de 30 días a los efectos de que puedan presentarse las reclamaciones oportunas, advirtiendo de que en el caso de que no existan reclamaciones se entenderá definitivamente aprobada y que contra la misma puede interponerse recurso contencioso administrativo. Alguna intervenció? No. Estarem en el mateix, no? M'imagino. Bueno. Pues, A favor. Sí. A favor. Se aprueba pues por mayoría absoluta. No, sí, sí. Ah, sí, perdón. Simple. I Y el anterior también. Eso no estoy de acuerdo. El siguiente punto es la aprobación, si procede, de la modificación de la ordenanza reguladora de la tasa por la utilización de instalaciones y utensilios municipales.
La propuesta es igualmente hacer uso de la facultad impositiva y de ordenación de sus tributos que las entidades locales confieren los artículos 15, 16 y 17 en relación con el 57 del Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, por el que se aprueba el texto refundido de la Ley Reguladora de las Haciendas Locales e imponer y establecer las siguientes modificaciones de la Ordenanza Reguladora de la Tasa por la utilización de las instalaciones y utensilios municipales que se recogen en la propuesta. En segundo lugar, el presente acuerdo tiene carácter provisional y en el supuesto de no presentarse reclamaciones se entenderá definitivamente aprobado, así como las correspondientes tarifas. Y en tercer lugar, exponer al público la presente modificación en el tablón de anuncios y en el boletín oficial de la provincia durante un periodo de 30 días a los efectos de que puedan presentarse las reclamaciones oportunas, advirtiendo que en el caso de que no existan reclamaciones se entenderá definitivamente aprobada y que contra la misma podrá interponerse recurso contencioso administrativo. Intervencions? No n'hi ha intervencions? Votem. A favor. A favor. El siguiente punto es la aprobación, si procede, de la modificación de la ordenanza reguladora de la tasa por la prestación de servicios y la realización de actividades educativas y culturales. La propuesta es igual que en los casos anteriores, hacer uso de la facultad impositiva y de ordenación de los tributos y modificar los apartados del artículo 6 de la ordenanza que se indican. En segundo lugar, el presente acuerdo tiene carácter provisional y en el supuesto de no presentarse reclamaciones se entenderá definitivamente aprobado, así como las correspondientes tarifas. Y en tercer lugar, exponer al público en el tablón de anuncios y en el boletín oficial de la provincia durante un periodo de 30 días a los efectos de que puedan presentarse las reclamaciones oportunas, advirtiendo que en el caso de que no existan reclamaciones se entenderá definitivamente aprobado y que contra el mismo podrá interponerse recurso contencioso administrativo. Alguna intervenció? No n'hi ha intervencions? Doncs votem. A favor. Abstenció. A favor. Se aprueba pues por mayoría simple. El siguiente punto es la aprobación, si procede, de reconocimiento extrajudicial de créditos del Ayuntamiento de Linares. La propuesta es vista la relación de facturas que se relacionan a continuación, procedentes del ejercicio de 2013 y anteriores, por un importe total de 122.929,90 euros. Reconocer extrajudicialmente, a efectos de su pago, los créditos que constan en la relación anterior. Alguna intervenció? Sí. Bueno, nosaltres el dubte que tenim són de les factures que estan fora del pressupost, les que fan referència, bueno, n'hi ha algunes que són de coses sobrevingudes, però n'hi ha altres, les de festes, que són de 2013, que pensem que si s'ha gastat ja tot el que estava pressupostat, que s'incloguen noves factures, pues que no es pareix de rebut, això. Però s'han gastat. Però s'han gastat i una volta gastat està clar que n'hi ha que pagar-les, però simplement deixar constància d'això. Bueno, jo crec que en la comissió informativa comentares algo d'això i te va explicar també el que sol passar a vegades en el tema de factures no reconegudes. O sigui, no reconegudes perquè n'hi ha vegades que no les presenten ni en el termini. Entonces vas arrastrant a lo millor factures de fa 2 o 3 anys. És dir, no que arrastres de fa 2 o 3 anys, sinó que te les presenten a any vençut. I entonces les tens que incorporar ja al pressupost actual. Això és el motiu per el que apareixen aquestes factures. Sí, està clar. En el 2014, en el 2015 n'apareixeran del 2014, segur. Després, respecte a les altres factures que entren dins d'aquest reconeixement, ja explicarem el tema de la comunitat d'usuaris de la Conca del Carraixet, que són les que més estan recorregudes i tal, però que se tenen que comptabilitzar, no? Pendents. I les altres que n'hi ha una factura grossa era el tema de l'aigua també, no? Per això ho tenia reconegut. Si te figues bé, de que siguin gastos corrents i tal, és la partida mínima, és el mínim. De tots aquests diners, el més gros és el de la comunitat d'usuaris de la comunitat del Carraixet. Bé, alguna intervenció més? Nosaltres també estem no ens agrada aquesta qüestió perquè això són les famoses factures del calaixó que sempre diguem en totes les administracions, que de sobte apareixen unes factures
que per uns interessos o per altres no se reconeixen en el pressupost. Què haguera passat en els objectius d'estabilitat i en els més indicadors econòmics si estos 122.000 euros hagueren estat incluïts en el pressupost a 31 de diciembre? Això és el que hi haurà que preguntar-se. Les empreses, me pareix a mi que totes tenen pressa i interès en cobrar, i les factures se tenen que registrar i emitir dins de l'any, si no, no tenen validesa. Entonces, me pareix un poquet de burla la qüestió, no? Però bueno, bé. No, jo me pareix que he intentat explicar d'on venia la brossa de les factures, perquè si anem a lo que és factura de gasto corrent de l'Ajuntament, no sé exactament quin percentatge representarà, però et puc assegurar que és mínim la desviació. Les factures eixes del calaix que tu dius, pues, com podràs comprovar, són 4 facturetes. 4 facturetes. No fem com altres ajuntaments que quan han aprovat el pressupost als 4 dies trauen, jo què sé, 2 o 3 milions d'euros en factures, o no és així, això no és el cas de Vinalesa. No, ja sé que estem acostumbrats que les coses sempre són pels demés i mai són per l'Ajuntament de Vinalesa, i que els demés sempre ho fan mal i l'alcalde de Vinalesa sempre ho fa bé. Nosaltres estem acostumbrats a això. Jo t'he dit que les empreses i la comptabilitat diu que les factures s'emetixen i se reconeixen en l'any, i si hi ha un gasto que és després, s'emetirà i se reconeixerà en la fetge de l'exercici següent, però el que no pot ser és que t'apareguen en el 2014 factures del 2013, això no pot ser. Que podran aparèixer factures del 2014 per gastos ocasionats en el 13, però factures en el 14. El que no pot ser és que estiguin les factures en el 13. Pues les factures apareixen quan apareixen. No s'amaguen. Jo no puc presentar factures una vegada aprovat el pressupost. Se perden en els calaixons perquè no interessa que se comptabilitzen a 31 de diciembre per demostrar que s'ha incomplit a banda del dèficit d'altres indicadors. Bueno, pues vale, lo que tu digues. Com l'explicació que estic donant no te convenç, pues passem a votació i ja està. A favor. S'abstenem. A favor. El siguiente punto es la aprobación, si procede, de modificación de créditos por suplemento de créditos en el presupuesto del Ayuntamiento de Vinalesa. La propuesta es, en primer lugar, aprobar inicialmente la modificación de créditos propuesta en las partidas que se relacionan por un importe total de 122.929,90, financiándola con cargo al remanente líquido de tesorería. En segundo lugar, exponer al público la aprobación inicial en el tablón de dictos y en el boletín oficial de la provincia por plazo de 15 días hábiles, a fin de que los interesados puedan examinar el expediente y presentar alegaciones al mismo ante el Pleno. Y en tercer lugar, considerar definitivamente aprobada esta modificación de créditos si durante el plazo de exposición pública no se presentarán alegaciones. Alguna intervenció? Alguna intervenció? Votem? A favor. A favor. Como se ha producido un empate. Votem altra vegada? A favor. A favor. No se mantiene el empate, se aprueba con el voto del candidato. A favor. El siguiente punto es la aprobación, si procede, del reglamento de funcionamiento de los huertos de ocio de Vinalesa. La propuesta es, en primer lugar, aprovar inicialment el reglament de funcionament del SOS d'oci de Vinalesa, que figura com a annex del present acord. En segon lloc, sotmetre-ho a informació pública i audiència per un termini de 30 dies per mitjà d'anunci en el butlletí oficial de la província i en el tauler de dictes per a la presentació de reclamacions. I en tercer lloc, entendre-ho definitivament aprovat si dins de l'esmentat termini no s'hagueren presentat reclamacions. Alguna intervenció? Pareix bé el reglament? Sí, molt bé. Bueno, pensem que, des de Compromís, pensem que no ho sabíem tampoc com funcionen altres pobles i com tampoc n'hi ha
que persones ho facin pel seu compte, com no existís ja una associació que ho faci, com us pareix bé que l'Ajuntament ho impulsa. Si existirà, pues no m'ho pareixeria. Esta és una fórmula. Però també, Esta és una fórmula. com no existís ja, pues, em pareix bé que s'impulsi. Si després apareguera gent que pel seu compte volguera fer-ho, pues ja n'hi hauria igual que canviar-ho i usar una altra cosa. Però, Sí, o donar possibilitats de més formes, però en principi aquesta forma és la que hem vist més pròpia. Molt bé, doncs passem a votació. Sí, nosaltres també anem a donar un vot de confiança al sistema que s'ha proposat i ja com vegem i fem una avaluació d'ací un any de com ha funcionat, doncs ja plantejarem el que convenga. Molt bé, doncs passem a votació. a favor. A favor. Se aprueba pues por unanimidad. El siguiente punto es la aprobación, si procede, de las certificaciones número 1 y 2 de la obra Cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol. La propuesta es, en primer lugar, aprobar la certificación número 1 y la factura número 21430 de la obra Cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol por importe de 5.263 euros y 36 céntimos IVA incluido. En segundo lugar, aprobar asimismo la certificación número 2 y la factura número 21438 de la obra Cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol por importe de 8.792 euros y 60 céntimos IVA incluido. Y en tercer lugar, remitir por duplicado ejemplar las certificaciones número 1 y 2 aprobadas a la Diputación Provincial de Valencia a los efectos oportunos. Alguna qüestió sobre la certificació? Votem? A favor. Abstenció. A favor. Se aprueba pues por mayoría simple. No, a partir d'ací pareixen que els punts són els que no estan dictaminats. No? Tindrem que primer aprovar la inclusió en l'ordre del día. Sí, el siguiente punto es la aprobación especial de las fiestas locales 2015. Como no está dictaminado, hay que ratificar la inclusión del punto. La incluïm? Sí. La incluïm? Sí. Se aprueba pues por unanimidad. Les festes. La propuesta es, en primer lugar, designar como fiestas locales para el año 2015 las siguientes: día 13 de octubre de 2015 Santa Bárbara, día 14 de octubre de 2015 San Honorato. Y en segundo lugar, remitir certificación de este acuerdo a la Dirección Territorial de Economía, Industria, Turismo y Empleo. Alguna qüestió? No. Doncs votem? A favor. A favor. A favor. Se aprueba pues por unanimidad. El siguiente punto es la aprobación, si procede, prórroga del plazo de ejecución de la obra Cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol. Como también se trata de un asunto no dictaminado, hay que ratificar la inclusión. Ratificem la inclusió en el pleno? Sí. Sí. Se aprueba pues por unanimidad. La propuesta es la siguiente. En primer lugar, conceder de conformidad con lo establecido en el informe del arquitecto municipal de fecha 16 de junio de 2014 a la Mercantil Pensol Obras S.L. una prórroga de 1 mes y medio del plazo para la finalización de las obras de cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol, debiendo quedar recepcionadas las mismas antes del día 10 de agosto de 2014. Y en segundo lugar, notificar el presente acuerdo a la Mercantil Pensol Obras S.L. en su condición de adjudicataria de las obras de cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol a los efectos oportunos. Alguna qüestió? Sí. Nosaltres, les raons que posa l'empresa ens pareixen un poc, un poc ridícules, però si el tècnic pensa que avala això, que han existit aquests béns que han impossibilitat que es facin les obres, doncs ens pareix bé, però pensem que les raons de l'empresa d'això d'allargar-ho fins al 15 de setembre, doncs que no ens pareix tampoc de rebut, però bueno, votarem a favor de la pròrroga. Sí, nosaltres quan vam veure això pensàvem que era el dia dels Sants Innocents, no? El dia 28, és el 28 de diciembre, no? Però vamos, és de cachondeo el tema. Inclús avalant-ho l'arquitecto, jo no sé si hi haurà que plantejar-se si hi ha algun tipus de prevaricació o d'il·legalitat tant de l'arquitecto com dels que voten a favor d'aquest punt, perquè, vamos, me pareix bochornós
Me pareix bochornós que s'envia els xiquets a entrenar fora del poble i que estiga 2 mesos sense fer-se res allí, preguntant-ho, inclús se portar al pleno la qüestió i se plantejar, i l'alcalde digui no patiu que si no acaba hora se sancionarà el que corresponga, i ara resulta que després de tot això, després d'haver avisat, després de preguntar, després d'estar així, mos esteu dient que com ha fet molt d'aire, menys mal que no ha plogut, com ha fet molt d'aire, resulta que no han pogut acabar, o perquè no han trobat el material. Tingueren temps des que firmaren l'acte de comprovació de replanteig per preparar-se tot el treball. Que això són excuses de mal pagador, i crec que això és prendre-nos el pèl a nosaltres, al poble i als xiquets que no han pogut entrenar. El pressupost anem a votar en contra i ja veurem si no portem aquest informe d'aquest arquitecte on toque, perquè me'n pareix de vergonya. Molt bé, les pròrrogues en les obres te poden agradar més o te poden agradar menys, però les pròrrogues són unes qüestions que estan contemplades i tu pots portar l'informe de l'arquitecte i els vots dels que voten així on vulguis portar-los. Així la qüestió és veure si se dona aquesta pròrroga i s'acaba l'obra o si no s'acaba l'obra, o se va en plan a sancionar i no se dona ninguna validesa a un informe que ha fet un tècnic. Ja està. Jo, com pareixer que tu a vegades és arquitecte i ingeniero, pues potser que saps més, jo què sé. Si te creus que és una presa de pèl, a tu és una presa de pèl. Jo simplement tens que manifestar-te si estàs d'acord o estàs en contra. I a partir d'ahí, tot el que tingues que fer ho pots fer, ja ho saps. No fa falta ni que ho anuncis en este pleno. Ho fas i punt. Prendre el pèl als pares i als xiquets, pues això és el que tu te creus. Perquè al final, me pareix que t'ho he dit alguna vegada, me pareix que ho parlarem en algun pleno, evidentment els que han estat perjudicats han sigut els pares i els xiquets que han tingut que desplaçar-se, sobretot els del bàsquet, els de patinatge i els del futbol. I hem tingut que ser nosaltres que anàrem buscant pistes per ahir. Per cert, alguns ajuntaments dels teus companys no ens han volgut prestar aquesta ajuda. Per tant, és a dir, quan han hagut obres en tots els puestos s'han tingut que desplaçar les activitats a un altre lloc i que una obra tingui un retras te pot agradar més o te pot agradar menys, però bueno, doncs ahí està. Si nosaltres tinguérem una vareta màgica i dir que s'acabe això en 10 minuts, doncs s'acabaria, però com no és així, doncs tindrem que posicionar-se i punt. Me pareix perfecte la teva argumentació, però no la comparteix, per supost. Per tant, nosaltres votarem a favor. Molt bé, està clar que vostè no té una vareta màgica, però vostè és meravellós. Ni vostè no tampoc. patisca que vostè és meravellós. Ni vostè tampoc. Gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs s'aprova per... A favor. A favor. Votem altra vegada, per favor. A favor. A favor. A favor. El siguiente punto es la aprobación si procede del cuarto convenio de colaboración entre el Ayuntamiento de Vinalesa y la Sociedad Renaixement Musical. Como se trata también de un asunto no dictaminado, vamos a ratificar. Incluïm el punt? Sí. Por unanimidad. La propuesta és, en primer lloc, aprovar el quart conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Vinalesa i la Societat Renaixement Musical, el text de la qual constituïx l'annex 1 del present acord. En segon lloc, assumir les obligacions econòmiques, així com les altres obligacions derivades de la firma del conveni i arreplegades en el mateix. I en tercer lloc, facultar al senyor alcalde president per a la realització dels actes i la firma de quants documents siguin necessaris per a l'efectivitat del mencionat conveni. Alguna qüestió? Passem a votació. A favor. A favor. A favor. Se aprueba pues por unanimidad. El siguiente punto
es la aprobación, si procede, de la certificación número 3 de la obra Cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol. Como se trata también de un asunto no dictaminado, vamos a ratificar la inclusión del punto. L'incluïm, el Sí. punt? Sí. Se aprueba pues, por unanimidad. La propuesta Tot això, perdó, s'ha portat sense dictaminar perquè ha entrat després d'haver fet tot l'ordre del dia. Però el conveni i la música no, perquè va ser un descuit. La resta sí. La propuesta es, en primer lugar, aprobar la certificación número 3 y la factura número 21445 de la obra Cubrimiento de pistas multiuso y riego del campo de fútbol por importe de 48.685 euros y 81 céntimos, IVA incluido. Y, en segundo lugar, remitir por duplicado ejemplar la certificación número 3 aprobada a la Diputación Provincial de Valencia a los efectos oportunos. Votem? A favor. Abstenció. A favor. Se aprueba pues, por mayoría simple. El siguiente punto es dación de cuentas de la liquidación del presupuesto 2013. Se da cuenta. El siguiente punto es dación de cuentas del informe de intervención de fecha 14 de mayo de 2014 sobre evaluación del cumplimiento del objetivo de estabilidad presupuestaria, de la regla de gasto y del límite de deuda con motivo de la aprobación de la liquidación del presupuesto del año 2013. Se da cuenta también. El siguiente punto es dación de cuentas de resoluciones de alcaldía. Se da cuenta de las resoluciones de alcaldía de la 169 del 2014 a la 355 del 2014. El siguiente punto es dación de cuentas del estado de ejecución del presupuesto. Se da cuenta también. Mocions. Alguna moció? Presentar al pleno? No n'hi ha mocions? Doncs passem a l'apartat de pregs i preguntes. Nosotros tenemos una pregunta respecto a la unidad de actuación, la 12, Sí. del Pelayo, que bueno, han aparegut informacions en la premsa de que s'ha paralitzat. Voldríem saber els motius des de l'equip de govern per què s'ha paralitzat i si sap quant de temps va estar paralitzat aquesta obra. Si me permetixes, tenim una pregunta també que és pràcticament similar, la plantegem nosaltres. Nosaltres ja anàvem més concretament perquè pareix ser que crec que avui s'ha notificat el que tu estàs preguntant als propietaris, me pareix. I també, Sí. entonces voldríem saber per què s'ha notificat avui quan se sabia des de principi de mes aquesta informació. Molt bé. Si Per vols, enjuntar-la amb la teva pregunta, perquè estem Sí, parlant. passem, si vols, a analitzar ja tot l'escrit que has presentat tu com a pregunta, no? Bueno, com a afirmacions, com a preguntes, com a tot, no? Senyor Jesús Vidal, com a portaveu del Grup Popular a l'Ajuntament de Vinalesa, diu que el Pla General de Vinalesa estableix en el casco històric una zona... Bueno, no, perdó, que ho diu en castellà. El Plan General de Vinalesa establece para el casco histórico una zona de protección del patrimonio arquitectónico y urbanístico. La unidad de ejecución 12 se encuentra dentro de dicha zona. El Ayuntamiento de Vinalesa, mediante acuerdo de la Junta de Gobierno Local del 10 de enero del 2012, aprobó el proyecto de reparcelación de la unidad de ejecución de suelo urbano 12 del Plan General de Vinalesa, así como el modificado del proyecto de urbanización de la citada unidad, expediente 427. La Dirección Territorial de Educación, Cultura y Deportes, en el expediente 2014, bueno, la numeración del expediente, correspondiente a la 12, a la unidad de ejecución 12 de Vinalesa, donde se mantiene la paralización cautelar de actuaciones, ha dictado resolución del 30 de mayo del 2014 en la se acuerda lo siguiente: mantener la paralización cautelar decretada por resolución del Director Territorial de Educación, Cultura y Deporte de Valencia, de fecha de 25 de abril de 2014, en los términos en que fue resuelta de las obras en la unidad de ejecución 12 del Tor Mollà, Sanorato i Pelayo. És a dir, això ja contesta a la teva pregunta. N'hi hagué una reclamació, per dir-ho d'alguna forma, davant de la Direcció Territorial de Cultura sobre el tema de l'àrea de vigilància arqueològica. A partir d'ahí, la Direcció Territorial de Cultura va emitir una resolució dient que se tenien que paralitzar les obres perquè faltava un estudi previ de l'àrea de vigilància. I ahir se pararen les obres. L'Ajuntament va presentar les al·legacions que li demanaven en aquest escrit
i va demanar que alçaren la paralització, per almenys en el que l'afectava al subsol, perquè n'hi havia derribos pendents, n'hi havia alguns derribos que s'havien quedat a mitant, per dir-ho d'alguna forma, i podien tindre cert perill, i la direcció general va desestimar i reanudar les obres. Per tant, això ha sigut el motiu de la paralització. Fins que no se resolga això, les obres no se poden continuar. Això és contestant a la teva pregunta. Anem a continuar en l'escrit del portaveu del Grupo Popular. Las citadas obras, según consta en dicha resolución, se han iniciado sin la previa autorización de la Consejería de Educación y Deporte, incumpliendo los artículos 35 y 62 del Patrimonio Cultural Valenciano. Por tanto, esas obras son ilegales. Artículo 62.4. Por el anteriormente expuesto, este Ayuntamiento ha aprobado un proyecto que puede ocasionar perjuicios tanto al patrimonio del municipio como aquellos de imposible reparación, con las responsabilidades que ello puede conllevar si no se llevan a cabo las actuaciones pertinentes. Estamos ante un acto que debe declararse nulo de pleno derecho, por ser este contrario a derecho, a través del procedimiento legalmente establecido. La competencia para iniciar el expediente le corresponde al alcalde, según establece el artículo 21.1 de la Ley Reguladora de las Bases de Régimen Local. La iniciativa para proponer al Pleno la declaración de lesividad en materias de competencia de alcaldía, bueno, punt suspensiu. La aprobación de la declaración de lesividad le corresponde al Pleno. O sigui, la iniciació, segons diu el portaveu del Grup Popular, me correspon a mi el iniciar-la, i l'aprovació de declaració de lesividad le corresponde al Pleno. Por lo anteriormente expuesto, se plantea las siguientes preguntas para que sean contestadas al próximo pleno ordinario, sea de hoy. El señor alcalde tiene constancia de que se han realizado obras en el ámbito de reconocida afección arqueológica, como la 12, sin observar el régimen preventivo de la Ley 498 de 11 de junio del Patrimonio Cultural Valenciano. Te contesto i després hem de contestar una altra vegada altres coses. Evidentment sí, a través de la paralització que s'ha observat, yo considero que ha sido un fallo técnico. El señor alcalde, al aprobar la Junta de Gobierno local el proyecto de reparcelación de la 12, así como el modificado el proyecto de urbanización, ha incumplido el procedimiento legalmente establecido en la Ley 498 de 11 de junio del Patrimonio Cultural y la Ley Urbanística Valenciana. Con motivo de esta causa, ¿va a iniciar el expediente de declaración de lesividad? No. Y después te explicaré por qué. Como alcalde de este ayuntamiento va a ordenar el inicio del expediente que conlleva la declaración de lesividad para que este ayuntamiento en pleno acuerde la nulidad de pleno derecho el acuerdo de fecha 10 de enero del 12 de la Junta de Gobierno local por la que se aprobó el proyecto de reparcelación de la unidad de ejecución del suelo urbano de la unidad de ejecución 12 del Plan General de Vinalesa, así como el modificado del proyecto de urbanización de la citada unidad. No. ¿Se va a acordar la nulidad del acto anteriormente citado e interponer el correspondiente recurso ante el Juzgado Contencioso Administrativo de Valencia? No. ¿Se ha informado a los vecinos del municipio y propietarios de la UE12 de los motivos de la paralización de las obras de urbanización o no? Anem a veure. Ara vaig anar contestant un poc més detingudament. Primera, així n'hi ha un error, suposo que serà un error perquè m'imagino que hauràs vist l'expedient, no? No, perdó. ¿La has visto? Vale. Entonces, así se menciona la Direcció Territorial d'Educació, diu que manté la resolució de 30 de mayo i la manté és la Direcció General, no és la Direcció Territorial. Sí, és fàcil, ja t'he dit, deu de ser un error, això és el que t'he dit. Vale, vale. Claro, si ha vist l'expedient, jo crec que en aquest escrit s'obvia de que la mateixa direcció territorial, que és la que va ordenar la mesura cautelar de paralització, en una resolució posterior al 30 de maig de la Direcció General va dir que per la seva banda s'alçava la paralització, però que tenien que esperar-se a que la Direcció General dictara l'autorització perquè pogueren continuar les obres. D'ahí ve que el que és declaració de lesivitat i tot això que vostè demana, vostè hauria de saber que havent un procediment administratiu en marxa, que no està conclòs perquè està
Fins que no se pronuncia la Direcció General no estarà la resolució feta, la resolució definitiva, que després se podrà apel·lar o se podrà recurrir o no. No crec ni que tinguin sentit les preguntes que vostè planteja. Quan se conteste, quan la Direcció General diga si se pot continuar l'obra o no, si s'ha comès il·legalitat, perquè vostè parla així d'il·legalitat, i jo en les 3 resolucions que fan referència tant de la Direcció General com la Direcció Territorial, en ninguna de les resolucions llisc que és il·legal. En ninguna. Vostè i qui li hagi fet aquest escrit consideren que efectivament és il·legal, però això serà il·legal a partir que se pronuncie, serà il·legal o no a partir que se pronuncie la Direcció General. Per tant, ni procedix l'inici de la declaració de lesivitat ni ninguno d'estos punts que venen després. Clar, això segons el meu pareixer, segons el de vostè i el que li hagi fet l'escrit, no. S'ha informat els veïns? Ahir li tinc que donar la raó que com a mínim s'havia d'haver informat de l'inici de la paralització. De la resta no, perquè és un fet que està, ja li dic, està a punt, està resolvent-se. De moment ja s'ha pronunciat la Direcció Territorial dient que per ells, en les aportacions que s'han fet per part de l'arqueòleg, no ha eixit ningú tipus de resta arqueològica ni res d'això, que per tant se pot continuar, i ara estem esperant a que la Direcció General doni curs a la preceptiva autorització. S'han informat els veïns de les resolucions, d'aquestes resolucions? No, no s'ha informat els veïns, com tampoc s'ha informat de les 3 o 4 sentències que n'hi ha respecte a aquest cas. És a dir, si en el moment oportú se té que informar, s'informarà. El fallo ha sigut que els interessats, com he vist que vostè, encara que li digui que vostè no s'ho va creure, que estava ordenat, que s'informara de tot el procediment, no s'havia fet. Però com he vist que pareix que corria a pressa, sí que li dic que alguns dels veïns, dels interessats, han vingut a l'Ajuntament i han parlat amb els tècnics i els han informat del que havia passat. La veritat és que me sorprèn un poc que vostè presenti aquest escrit siguent sense consultar ni en els tècnics jurídics ni en els tècnics municipals de l'Ajuntament, siguent que té tot l'expedient al seu abast, que té l'abogat urbanista de l'Ajuntament, el secretari de l'Ajuntament i l'arquitecte de l'Ajuntament, que han sigut o són els que estan portant aquests temes, no és que ha vingut vostè a informar-se, que és que ha volgut presentar un escrit que vostè està en tot el dret de presentar, per supost, però que estem a expenses d'una resolució perquè n'hi ha un procediment obert i encara no s'ha acabat. I en això dona per contestat el seu escrit. Moltes gràcies per la contestació. I clar, això és que se planteja una qüestió que és quin és el criteri que segueix l'Ajuntament o l'equip de govern a l'hora de donar les llicències d'obra respecte dels estudis arqueològics. És a dir, s'està demanant a tota la gent que presenti estudis arqueològics si hi ha moviment dins de la zona que està delimitada? Sí. S'està demanant? Sí. Inclús quan l'Ajuntament fa actuacions, està fent aquest tràmit? O sols el tràmit és per la gent? Per l'Ajuntament no és el tràmit? Per què se refereix vostè d'això? Perquè en aquest projecte que ha fet l'Ajuntament no ha fet estudi arqueològic. En el projecte que feu vostè quan reformà la plaça de la Iglesia no feu estudi arqueològic. En el projecte que feu vostè quan reformà l'Espai Jove no feu vostè estudi arqueològic. El que volem saber és per què aquest criteri de que a la gent li se demana que se gasti els diners per fer tot això i quan fa actuacions a l'Ajuntament no compleixin aquesta legalitat. Per això pregunta, quin és el criteri? Doncs vostè vaig als expedients que està dient-me i ho veu, i si veu que n'hi ha consultes i creu vostè que és una qüestió que vostè té que denunciar davant que denunciar-ho, doncs ho denuncia. No pateix, que és que ho farem. Molt bé. El criteri és per tots el mateix. Sí. Que ara no s'ha fet, Les actuacions públiques no és el mateix. Doncs pot
ser, potser no. Pot ser que No és potser tot no. el món igual, no se trata igual a tot. Molt bé, però t'he dit que quan se demana una llicència urbanística se comprova. Sí, ja ho sé, ja. Deuen fer. Molt bé. En les actuacions municipals no? No se demana. Pues potser és perquè no requereixen llicència urbanística. Llicència urbanística no. Però sí que li diuen la resolució Pot ser, que les pot- actuacions pot- municipals pot sí ser, que... pot ser. Això ho al·lega vostè en el recurs i no li l'admitissen. Al·lega que no hi ha llicència urbanística. Sí I que en sí. canvi, pues entonces les demés actuacions seran totes igual, no? Jo hem parlat si en els veïns, si se demana llicència urbanística, quan se demana llicència urbanística, si se requereix això, sí que se requereix. En aquest cas no s'ha requerit, per què no s'ha requerit? Pues, Perquè s'ha oblidat, jo no? crec que, Segur que no, ho ha jo oblidat. crec que és un fallo tècnic. Ja, Tu consideres que no és un fallo tècnic? no ho sé. No ho saps. Bueno, pues jo te dic que jo considero que és un fallo tècnic. En les demés actuacions municipals també és un fallo tècnic? O... No sé, jo estic parlant d'esta actuació. Jo li pregunto per les altres. No ho sé, jo ha sigut un fallo tècnic. També, Sí. millor. Vale. Alguna qüestió més? Alguna qüestió més? Molt bé, moltes gràcies. Salta la sessió. Algun membre del públic vol fer-li alguna pregunta al pleno? Diga. Muy bien. Usted perdone. Usted viene aquí a hacer una pregunta o un meeting. ¿Qué viene a hacer usted aquí? No, eso no es una pregunta, es una apreciación y ahora le contestaré, no se preocupe. Lo otro, ¿qué quiere decir usted? Yo me parece que está muy claro lo que he dicho, que no puedo iniciar expedientes de lesividad siendo que hay una resolución pendiente. Si ahora la semana que viene o la otra viene una autorización de la Dirección General positivamente, iniciaremos las obras. Y si no viene positivamente, iniciaremos lo que tengamos que iniciar. Bueno, pero eso no será porque lo diga usted. Eso lo tendrá que decir algún juzgado. Claro. Pues, ujú. Muy bien. Muy bien, muy bien. Vamos a ver. Me imagino que usted será el que ha redactado el escrito, ¿no? Me imagino que usted será el que ha redactado el escrito que ha presentado el señor portavoz del Partido Popular. Me parece perfecto. Lo ha presentado él lo ha asumido. Creo que he contestado en lo que se ha planteado. De momento no hay más explicaciones. Cuando se pronuncie la Dirección General, ya veremos. Si las obras son legales o ilegales o lo que son. Si son ilegales se paralizarán y si son legales se continuarán. Sí, sí. Sí, sí. Vamos a ver. Sí. Sí, sí. Y lo repito. Si la Dirección General autoriza las obras serán legales. ¿O no? No, ni yo ni nada.
Vamos a ver, yo he dicho si usted tenía alguna pregunta que hacer, ya digo, si usted quiere discutir sobre temas jurídicos, estaremos encantados en atenderle, se viene usted aquí y discute de todos los temas jurídicos. Aquí en el Pleno no. Ya ha estado más veces, ya hemos hablado de otros temas jurídicos, de la 12 y de otros temas. Sí, de legalidades y de ilegalidades, de apropiaciones de terrenos y de apropiaciones de terrenos municipales. Hemos hablado de muchas cosas usted y yo, o ya no se acuerda. Se acuerda. Con respecto a la foto, ¿cómo? Eso no tendrá usted testigos de lo que está diciendo. No, perdone. Yo no he tirado a nadie en la vida, nunca, de mi despacho. Jamás. Jamás. Y menos a usted. Jamás. No venga a decir aquí lo que no toca. Vale, sigamos con el tema. Respecto a la fotografía del rey, si a usted le molesta, la podemos hasta quitar. Pues mientras tanto, se tendrá que esperar usted que desde el Ministerio nos envíen todos los formatos de fotografías que hemos pedido. Por eso no está el Felipe VI aquí. Solo eso. Muy bien. ¿Alguna cuestión más? Molt bé, s'alça la sessió. Gràcies.